L'Hospital Veterinari de Montjuïc és un dels centres més moderns i prestigiosos d'Europa, amb els quadres mèdics de més qualitat, els sistemes de diagnosis de darrera generació i totes les especialitats mèdiques i quirúrgiques. A l'Hospital Veterinari Montjuïc combinem l'excel·lència del servei amb el tracte més humà, perquè la teva mascota estigui sempre en les millors mans.